Portem una bicicleta amb el casc i anem a fer la pedalada per Sant Feliu. Anar a fer la bicicletada. Bon dia a tothom. En breu donarà inici la bicicletada de tardor. Pues anem a fer la bicicletada amb els nens. Pues una sortida en bici que pot anar qui vol. Ara mateix vinc de la xocolatada que han fet de la Joan Maragall, però ja m'he llevat a les 7 del matí per fer jo una mica de bicicleta a muntanya. I ara vindré amb el nen a fer una bicicleta i una passejada. Faig un passeig en bici. Quan ets menor de 12, pues fas la petita. I després, quan ets major de 12, pues fas la gran. Anem cap al camp del Barça, sí senyor, per allà. Sí, senyor. S'està omplint mica a mica i bueno, vinc amb el meu germà. Porto una BMX amb la cadena rovellada i vinc a fer el màxim que pugui. Ara ha sigut la dels petits, que participen els petits. I ara després faran les dels grans, que és un circuit més llarg. És un recorregut molt llarg i a veure què tal. No serà gaire difícil, em sembla, Com cada any fins, no sé, fins allà a Lluís o por ahí. No tots els anys fem el mateix recorregut. Jo segueixo el primer i ja està. Fa bon dia, no? Perquè altres anys estava plovent i avui està fent una temperatura boníssima pels crios i per tots. Sería enganchado entre plat y cuadro. A passar una mañana agradable i a participar. 10 anys que participen en la bicicletada. No sé, he vingut sempre, crec. I ens coneixem tots i bueno, fer un esport que ens agrada. Per divertir-nos, perquè és cultura. Home, és que jo no crec que n'hi hagi massa diferència entre cultura i esport. Jo penso que l'esport també és cultura. Mira, donant als nens que venen d'haver fet la bicicletada perquè s'animin una miqueta ara. Estem donant fibra, galetes de fibra, de musli, de xocolata i d'ametlles, perquè agafin força. Les normes de seguretat, el casco I alguns guants porto jo ara. que no se vagi en molta velocitat. Si anem en bicicleta, anem per la dreta, no? Tens que anar per la dreta sempre, per la muntanya per l'esquerra. I se té que mirar una mica de civisme. Ara la bicicletada i després tindrem d'anar a les titelles també de la Joan Maragall. O sigui, hem de fer la festa completa.